Arranca la campanya electoral al Brasil amb dos candidats principals, l'exmandatari Luis Inácio Lula de Silva i l'actual president Jair Bolsonaro. Els sondejos preveuen el triomf de De Silva en una batalla presidencial que tindrà un total de 12 aspirants. L'exlíder sindical va inaugurar la campanya a les portes d'una fàbrica de Volkswagen a São Bernardo do Camp, d'on va liderar protestes obreres durant els anys 70. Bolsonaro, per la seva banda, continua amb la campanya de difamació contra el sistema electoral brasiler i acusa De Silva de tornar als temps passats del comunisme. Les eleccions tindran lloc el pròxim 2 d'octubre.